Bon dia. Últimament sentim discursos nascuts de l'escola política de la mentida. Al febrer d'aquest any, Mariano Rajoy sostenia a Televisió Espanyola «Es un dato terrible y muy peligroso. Un grupo de extremistas como es la CUP que ha condicionado, chantajeado y amenazado al govern de la Generalitat». El castellà és literal. En aquesta mateixa cambra s'ha dit fa ben poc que simbolitzem el mal, amb cua i banyes. I en aquest mateix dilluns, la vicepresidenta del govern espanyol ha afirmat que governa la CUP, i nosaltres sense assabentar-nos. La barra lliure, repressiva de l'estigmatització, criminalització, desfiguració o satanització formen part de qualsevol manual discursiu de contrapropaganda per afeblir, reprimir, arraconar els espais polítics dissidents. Però també són preludis de mals auguris, d'auguris persecutoris. Aquesta mena de discurs sobre enemics interiors sabem molt bé com comencen, però mai com acaben. Sabem amb qui comencen, però no a qui acabaran xampant. Senyor president, quina és la seva opinió sobre aquesta deriva discursiva? I li preguntem perquè el silenci sempre corre el risc de ser traduït com complicitat. Gràcies, senyora Serra. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyora Gabriela Serra. En primer lloc, crec que quan hi ha hagut l'oportunitat d'aclarir, i sóc el primer interessat, segurament després de vostès, que en aquest govern no hi governa la CUP, ni la política que fa el govern la inspira la CUP, he estat el primer de dir-ho amb tota la rotunditat, ho faré una vegada més. Això ja ho saben. I el problema de fons no és ni el rigor, hem vist unes mostres com es pot fer política des de la manca de rigor, sinó l'intent de situar una narrativa pensada en tota aquella gent que llegeix la política o les coses que passen a vol d'ocell per situar les coses en el terreny que els vol portar un govern com el govern del Partit Popular, segons el qual a Catalunya per posar les urnes és la manera de no escoltar la gent i per posar urnes és la manera d'incomplir la llei. Evidentment que el debat polític basat en la criminalització de l'adversari és el preludi del totalitarisme. I aquesta és una deriva que ja no la percebem només els d'una banda d'aquest Parlament. Cregui'm, si vostès han escoltat declaracions que han fet exjutges que no tenen res d'independentistes sobre quina percepció els mereix l'actual situació política espanyola, crec que farien bé els demòcrates de tots els costats de començar-se a preocupar. Gràcies, president. Té la paraula la senyora Serra. Senyor president, fa uns dies Soraya Sáez de Santa María ha declarat «No habrá referéndum. Puigdemont está en manos de los radicales de la CUP. Prefiere consensuar con radicales y al margen de la legalidad». També ha afirmat «A Puigdemont los extremistas le imponen la fecha y la pregunta». És a dir, que la CUP té el govern segrestat. President, el govern de la Generalitat de Catalunya se sent en mans de la CUP? I si no és així i el govern de la Generalitat el que fa és mantenir el seu compromís amb les decisions aprovades en aquest Parlament, en exercici de la seva sobirania i atenent el mandat democràtic sorgit de les urnes del 27 de setembre, que és allò que la CUP fem i impulsem vehementment, no creu que caldrà fer alguna cosa més? Donar alguna resposta? Què pensen fer? Perquè fixi's que en el fons és la mateixa estratègia contra les urnes, afeblir una part per afeblir-ho tot. No banalitzem les amenaces, les acusacions i les mentides, perquè no fos que banalitzant, i potser sense voler-ho, acabem banalitzant el mal. I llavors estarem perduts, perquè tot valdrà. Moltes gràcies, senyora Serra. Té la paraula el president. Senyora Serra, vostès porten molt de temps, jo els he sentit dient, posi data i pregunta. Avui no hi ha data ni pregunta, encara. Per tant, si vostès fossin tan influents i aquest govern se sentés tan presoner del grup que vostè representa, és evident que aquesta seva exigència, que l'hem sentida en estèreo cada dia, ja l'hauríem complert. I no ho hem fet, perquè el govern té el seu programa de govern aprovat per aquest Parlament i el compleix. Peti qui peti, es posi nerviós qui es posi nerviós d'un costat o de l'altre. Ens preocupa, efectivament,
el que és la mala qualitat democràtica en què està caient l'estat espanyol. Jo no ho diu ni el govern ni la majoria del Parlament, ho diu un informe del síndic de Greuges, que farien molt bé... Silenci, sisplau. Em sembla que haurien de ser un pèl més respectuosos amb la llei. El síndic de Greuges és una institució aprovada a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, perfectament constitucional, i que passa el control, que passa control d'aquest Parlament. Silenci, sisplau. I que mereix com a mínim una mica de respecte, sobretot per part d'aquells... Si ens hem d'esforçar per defensar la figura del síndic de Greuges, teniu, senyors, tenen un problema. Tenen un problema. Gràcies, president. Perquè quan se'n riuen d'un informe molt seriós que els hauria de preocupar enormement sobre la pèrdua de qualitat democràtica de l'estat espanyol, és que a vostès els importa un rave al sistema democràtic. El que els importa president, és la força. Potser estan preparant mesures de força? Onzena pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta al senyor Xavier García del Grup Parlamentari Popular de Catalunya. Bon dia, senyor president. Déu-n'hi-do, per no estar el seu govern en mans de la CUP, van ser ells els que van enviar la paperera de la història a l'expresident Artur Mas. Per tant, déu-n'hi-do, per no estar en mans... per no estar en mans de la CUP, però jo avui li vull preguntar sobre problemes reals dels catalans o problemes reals que es trobaran els catalans. Surt publicat en un diari de Catalunya avui que la voluntat del seu govern és crear un nou impost, crear una nova taxa a tots aquells catalans que tenen un vehicle, concretament, pujar-los, crear aquesta taxa d'entre 50 i 110 euros que pagarem tots els que tenim un vehicle a Catalunya cada any per al fet de pujar barreres, inclús aquells que no utilitzen els peatges mai. La meva pregunta, senyor president, és per quin motiu els catalans que no utilitzen els peatges tindran que pagar entre 50 i 110 euros cada any per un servei que no utilitzen. Gràcies, senyor García. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor García Albiol, els catalans en aquests moments ja paguen peatges a l'ombra. Tots, tinguin cotxe o no tinguin cotxe, paguen uns 40 euros a l'any de peatges a l'ombra. Per tant, no és que introduïm un concepte nou que farà que ara sí molts catalans paguin, fins i tot els que no tenen cotxe, pel peatges. No, el que intentarem fer és racionalitzar el model de peatges per modernitzar-lo i acostar-lo sobretot a les bones pràctiques europees que funcionen. Dit això, si vostès tenen alguna suggerència que vagi més enllà dels llocs comuns, serà benvinguda, però la suggerència que esperem de vostès, sobretot, és que facin que el govern del seu partit compleixi, perquè una de les raons per les quals a Catalunya hi ha peatges és els incompliments de l'estat espanyol. Fixi's, no. Dades de les liquidacions del Ministeri d'Hisenda, del Ministeri de Foment, el 35,6% executat a Catalunya. Això és complir amb Catalunya? Això permet que nosaltres, que tots els catalans que han pagat impostos, rebin el retorn amb inversió de l'Estat com el que es pressuposta? Si volen contribuir amb alguna aportació perquè els catalans notin més el resultat del seu enorme esforç fiscal, és que el govern del seu partit compleixi amb allò que ell mateix diu que pensa invertir. Gràcies, president. Té la paraula el senyor García. Senyora presidenta, sembla que ja comencem a conèixer quin és el futur que ens depararà o que ens depararia amb la hipotètica Catalunya independent. Més taxes, més impostos i carregar fiscalment a tots els catalans. La proposta que vostès presenten, que hem conegut avui, és una agressió. És una agressió a la majoria de catalans, especialment amb aquells catalans, especialment aquells catalanes que no utilitzen el peatge, especialment aquells catalanes que consideren que no tenen que pagar peatges o que busquen alternatives. Culpar de manera reiterada de tots els males i de tota la inegestión de su gobierno al gobierno de España sencillamente es intentar disimular sus propias debilidades. Quiero recordarle que el precio por peaje de los peajes del Estado, el precio por kilómetro, perdón, es de 0,12 céntimos.
El precio por kilómetro de los peajes de la Generalitat es de 0,22 céntimos. De esto también tiene la culpa el Gobierno de España, señor Puigdemont. ¿Por qué no utiliza los recursos de los catalanes en lugar de destinarlos a crear estructuras de Estado, en lugar de destinarlos a crear figuras de cargos políticos que no sirven absolutamente para nada, a resolver problemas como puede ser el de los peajes que le estoy planteando en estos momentos? Señor Puigdemont, lo que usted pretende es que los catalanes sigamos siendo los españoles que pagamos más impuestos, y no lo pagamos porque el gobierno de España nos señale o nos maltrate. Sinó Senyor García, ha exhaurit el temps. Ha exhaurit el temps. Té la paraula, president. Moltes gràcies. Només per aclarir algunes qüestions que tant li preocupen al senyor Albiol. Sap què paga una parella de Sant Sadurní que treballa a Barcelona a peatges a l'any de la AP7, que és de l'Estat? Pot arribar a pagar 4.000 euros a l'any. I està d'acord amb això? Ens posem d'acord a canviar-ho? Sap què pagaran els catalans per les autopistes de Madrid, rescatades amb els diners de tots? Està disposat que aquests diners que serviran per rescatar les autopistes fallides de Madrid, que pagarem entre tots, ens els descomptin als catalans? Perquè si està d'acord, jo li donaré suport. Està d'acord? Està d'acord que és un greuge que per anar de Barcelona a València haguem de pagar peatge i per anar de Madrid a València no? Està d'acord? Doncs li donaré suport en aquest sentit. Està d'acord que per pagar el fallit rescat del Castor, fallit per alguns, per un altre senyor que vostès coneixen molt bé, gens fallit, l'haguem de pagar els catalans també? Perquè si no hi està d'acord, com dedueixo de les seves paraules, que el veig molt preocupat pel que paguen els catalans, que no fan servir en aquest cas el cotxe, ni les autopistes, ni segurament gas a la seva habitatge, doncs escolti'm, podem fer una coalició d'interessos de defensar els catalans, i vostè, que té alguna cosa a dir amb el govern de l'Estat, li pot dir al senyor Montoro que compleixi amb aquest criteri tan equànime d'estalviar als catalans una pressió fiscal que en cap cas en general es mereixen. Si fem això, veurà com les xifres canvien abruptament. I aquest argument seu, que vostè diu que els catalans aquí el que volem és fer pagar més encara a tota la gent, caurà pel seu propi pes. Aquí el que ens costa diners és el sistema president, de pertanyença a l'Estat espanyol. El temps. Gràcies, president. Gràcies, president. Dotzena pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política. Formula la pregunta el senyor Lluís Rabell, del grup parlamentari Catalunya Sí que es pot. Gràcies, presidenta. President, aquests dies, que han estat uns dies de tensió creixent amb el govern de Madrid i amb unes manifestacions d'enrocament considerables per part del senyor Rajoy, la pregunta que ens ve al cap és doble. Per què, justament en aquestes circumstàncies, el seu govern sembla menystenir l'espai unitari que s'ha revelat més potent, que plega més forces i adhesions, que és el Pacte Nacional pel Referèndum? I en segon lloc, en un moment en què, com vostè ho ha esmentat abans, se li demana fixar data i pregunta, en el cas de decidir un referèndum unilateral, quins fonaments jurídics i quines garanties tindria aquest referèndum per adequar-se als estàndards exigits per la Comissió de Venècia, tal com varen votar en l'últim ple? Gràcies, senyor Rabell. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Rabell, només un matís. Crec que no és just ni ajustat a la realitat que vostè acusi el govern de menystenir el Pacte Nacional pel Referèndum. En absolut, i a més no l'hi accepto. Entre altres coses perquè jo sé exactament qui ha intentat influir i manipular el Pacte Nacional pel Referèndum. Jo ho sé, i no ha estat aquest govern. De manera que tots plegats faríem bé de deixar treballar com el govern ha deixat fer el Pacte Nacional pel Referèndum, que consideri ell quan s'ha de reunir i què ha d'expressar. Va acabar la seva feina, la vam recollir, la vam convertir en un acord de govern i encantats de participar a les reunions que convoqui el Pacte Nacional pel Referèndum. El que sí que és menystenir el govern és que es convoqui una reunió i no s'hi presenti. Per escoltar, per informar, també per opinar. Això sí que és menystenir el govern. Està en la llibertat de fer-ho? Sí, està en la llibertat de fer-ho, però cregui'm que si vostè vol que les coses continuïn anant com han anat fins ara, el primer que haurien de fer seria justament participar d'aquells espais que continuen tenint el denominador comú, que ja no és referèndum sí o no,
sinó que s'està convertint cada vegada més en democràcia sí o democràcia no. Gràcies, president. Té la paraula el senyor Rabell. Va, president, penso que discrepem en aquest punt. Mireu, el Pacte Nacional pel Referèndum va prendre un compromís formal des de la seva Constitució, des del seu naixement, i és que allò que esdevingués es decidiria col·lectivament amb tots els membres i amb tots els participants. El Pacte Nacional pel Referèndum va fer una etapa, va cloure una etapa de recollida de signatures, però és necessari que aquest pacte i tots els seus actors puguin seure al voltant d'una taula i puguin discutir i avaluar l'actual situació i prendre una decisió col·lectivament. Si hi ha una bifurcació de camins, n'han de poder parlar i n'han de poder decidir. És això el que està al damunt de la taula, president. I el que nosaltres ens temem, i el que nosaltres no voldríem, és que el govern tingués una relació instrumental amb un espai unitari que aplega la majoria de forces de la societat catalana i que és justament l'espai que interpel·la millor les forces democràtiques de la societat espanyola. Nosaltres pensem i ens temem que les fugides cap endavant justament li posin les coses molt fàcils al govern de Rajoy, que li permetin i li facilitin embridar sectors de l'opinió pública espanyola que a hores d'ara haurien de poder estar dialogant i debatent amb la societat i amb les forces democràtiques catalanes. Per tant, nosaltres pensem i insistim que no només el que toca ara i el que és una urgència és reunir aquest Pacte Nacional per Referèndum, dir-nos les coses clarament, quines són les propostes que hi ha al damunt de la taula, i però sobretot nosaltres pensem que cal continuar pel camí obert per aquest pacte. I una de les maneres d'avançar i de respondre rigorosament a la situació, insistim, és aquella resolució que va prendre el Parlament de Catalunya sobre la qual li preguntem si el govern ha pres ja alguna iniciativa per dur-la a terme. Em refereixo a la presa de contacte amb la Comissió de Venècia. Gràcies, senyor Rabell. Té la paraula el president. Sí, home, en relació instrumental del Pacte Nacional pel Referèndum, si vostè recorda les meves primeres paraules a la primera reunió, justament veurà que va en sentit contrari. Per què ha de servir i per què no ha de servir el pacte? I crec que vaig ser explícit en aquest sentit. És més, vaig ser explícit en un altre sentit que el govern, insisteixo, ha intentat preservar, que és que el model de governança del pacte fos no governamental i no institucionalitzat. I crec que això ho hem respectat tots. I jo almenys, per la part que pertoca al govern, hi puc donar fe. I ha estat una de les seves virtuts. I hi ha una comissió executiva que és molt transversal i molt plural, que escolta tothom i que amb el ben entès que escoltarà tothom, recollirà totes aquelles peticions que li facin arribar als diferents membres del pacte, que tots valem igual, i que considerarà oportú la convocatòria del pacte per tal que puguem intercanviar l'opinió sobre el moment polític que viu el país, per descomptat, i evidentment nosaltres hi anirem, per descomptat, i explicarem allò que com a govern ens pertoca explicar en el moment en què ens trobem. Naturalment també explicaré i li puc avançar que, esclar, que hem donat compliment a la resolució de la Comissió de Venècia i que si no ha sortit ahir o avui o va sortir abans d'ahir, la carta a la Comissió de Venècia ja està enviada. Per tant, no tenim cap problema a continuar desenvolupant el marc que emana de les resolucions del Parlament de Catalunya, del Pacte Nacional pel Referèndum, però també del compromís parlamentari que aquest govern va contreure i que aquest Parlament va aprovar d'aconseguir que els catalans votin en un referèndum. Gràcies, president. 13a pregunta al president de la Generalitat sobre situació política, formulada pel senyor Miquel Iceta del grup parlamentari socialista. Gràcies, senyora presidenta. Molt honorable, senyor president, de la seva relació epistolar amb el president del govern d'Espanya, hem deduït, i crec que no ens enganyem, que no hi haurà un referèndum acordat sobre la independència després de l'estiu. I per tant, en aquella falsa disjuntiva de referèndum o referèndum, només queda la possibilitat del referèndum unilateral fora de l'actual marc legal. I en aquest sentit, senyor president, voldria preguntar-li si podria dir-nos en seu parlamentària en quina data preveu convocar-lo i quines preveu que siguin les conseqüències. Gràcies, senyor Iceta. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, la data encara no està decidida, la pregunta tampoc no està decidida i les conseqüències ja les hem advertit tots. Nosaltres aplicarem el resultat que emeti el poble de Catalunya, el veredicte que surti de les urnes, que és el que correspon a tot govern democràtic. Gràcies, president. Té la paraula el senyor Iceta.
Sí, gràcies, senyor president. Entendrà que li digui que fora bo que les grans decisions polítiques i els anuncis de capteniment del govern es produïssin en seu parlamentària. Nosaltres fa temps que estem demanant-li al govern que ens expliqui quins preparatius està fent per convocar el referèndum, però vostès fins i tot han bloquejat una comissió d'investigació que l'únic que pretenia era conèixer què hi havia del cert en les declaracions del jutge Santi Vidal. També els hem demanat la documentació relativa a l'elaboració de la mal anomenada llei de transitorietat. Suposo que sabrem la data del referèndum després de l'anunciada reunió del Pacte Nacional per Referèndum, un pacte que nosaltres teníem entès que tenia com a objectiu l'impuls d'un referèndum acordat, que no és el que vostè pretén convocar després de l'estiu. No ens diu la data, tampoc veig que tingui clares les conseqüències, perquè serà fora del marc legal. Ens ho ha dit el Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya per unanimitat. I em sembla molt bé que es posin en contacte amb la Comissió de Venècia, però probablement els hi dirà que no es pot fer un referèndum que no estigui emparat per la Constitució o una llei d'acord amb la Constitució. És la primera condició que la Comissió de Venècia posa per garantir la pulcritud democràtica d'un referèndum. Per tant, jo crec que no es pot comptar amb aquesta empara que el propi Parlament havia demanat. A ningú se li escapa, a nosaltres tampoc, les dificultats enormes de fer un referèndum d'aquestes característiques. I si és així, a més, no tindrà uns efectes gaire diferents de la consulta del 9N del 2014, que no va tenir cap efecte positiu en el terreny del concret i alguns negatius. Vostès s'han posat en un carreró sense sortida i ens sembla que no han calculat gaire les conseqüències de les seves decisions, la qual cosa, des del nostre punt de vista, suposa una manifesta irresponsabilitat. L'emplacem novament a no situar les institucions catalanes fora de la llei, a no furtar informació ni drets als grups de l'oposició i, sobretot, que no cometin la irresponsabilitat de prendre decisions que poden acabar perjudicant el país i les institucions precisament per no haver previst les seves conseqüències. Gràcies, senyor Iceta. Té la paraula el president. Precisament, el que no li podrà retreure en aquest govern és que no prevegui conseqüències. És un govern que en aquest moment ja té una consellera querellada. És un govern que l'anterior president ha estat inhabilitat, que la consellera Rigau ha estat inhabilitada, que el conseller Homs ha perdut l'escó i que la vicepresidenta Ortega ha estat també inhabilitada. Per tant, si alguna cosa sabem és de les conseqüències que representa mantenir-se fidel al compromís amb els ciutadans de Catalunya i sabem perfectament qui està al costat dels ciutadans i qui està al costat de l'aparell de l'Estat. Ho tenim perfectament clar, perquè posats a parlar de bloqueig de comissions d'investigació, què li sembla a vostè que s'hagi bloquejat la comissió d'investigació de l'Operació Catalunya al Congrés dels Diputats a Madrid? Li sembla bé això? Li sembla una vergonya. Això és una vergonya. Ho entén? I quan el síndic de Greuges parla de regressió de democràcia, es refereix a coses com aquesta. I d'aquest estat, que cada dia ens ofereix cada dia més regals i motius que ens confirmen amb les nostres conviccions, el que en podem fer és sortir-ne ordenadament, civilitzadament i democràticament. Què és el que farem? Quina por hi ha, pregunta els catalans. Realment tenen tanta por a que els catalans puguin expressar una opinió? A què tenen por? Que puguin decidir? Doncs miri, nosaltres això crec que és el que vol la gent de Catalunya, decidir. I és perfectament lícit que hi hagi grups que diguin que els catalans no podem decidir. Però això no ens converteix a uns en més legals i els altres més il·legals. En tot cas, podríem acordar altres adjectius. Això ens converteix a tenir una proposta política d'una manera determinada que quan ha estat sotmès a les urnes ha tingut el suport de la majoria absoluta d'aquest Parlament de Catalunya. I quan un es presenta a les urnes i adquireix un contracte amb la ciutadania, el més decent, ètic que pot fer és intentar complir-lo fins al final. Perquè tot l'altre poder pertany a l'esfera de la política politiquera, però no pertany a l'esfera de la política que ens reclama la ciutadania. La ciutadania és major d'edat, la ciutadania té dret a votar, Catalunya és una nació i com a nació té dret a l'autodeterminació. Li agradi o no li agradi en el govern de l'Estat i en els seus socis. I que això hagi de ser un esport de risc en un país com aquest descriu perfectament la qualitat democràtica de l'Estat espanyol. Gràcies, president. Gràcies, president. 14a pregunta al president de la Generalitat formulada per la senyora Inés Arrimadas del grup parlamentari de Ciutadans.
Gracias, señora presidenta. Señor presidente, en el año 2002, el por entonces conseller en cap, Artur Mas, puso la primera piedra de las obras de la línea 9 del metro. Ese día hizo una promesa. La línea 9 se hará completa en 5 años. Han pasado 15 desde entonces y muchos catalanes se preguntan, señor presidente, ¿cuándo se podrá ir desde Hospitalet, desde Santa Coloma o desde Badalona a Lesseps directamente en metro con la línea 9 y 10? Gràcies, senyora Arrimadas. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyora Arrimadas, té raó vostè. Aquesta no és una obra per posar d'exemple. I a vegades que ens diuen, vostès no reconeixen les coses que fa malament. Miri, aquesta és una de les que no s'ha fet bé. I com que sabem, i aquest govern ho pateix especialment, perquè això genera una càrrega financera d'aquelles que qualsevol govern es voldria treure de sobre, esperem que quan vinguin el moment de les solucions, que estan molt a punt, a vostès i al govern de l'Estat els trobem al costat. Gràcies, president. Té la paraula la senyora Arrimadas. Señor presidente, es especialista en no responder, en hablar del gobierno de España siempre. Le estoy preguntando por la línea 9 del metro, de aquí, competencia suya. Y además es que la pasada semana vimos a su gobierno hacer un gran anuncio en Hospitalet. Los vecinos se van a tener que esperar 2 años más, 2 años, para tener 2 paradas de metro. 2 paradas de metro que se deberían haber acabado hace 10 años. Y los vecinos han aguantado durante años obras que pasan por debajo de su casa. Ya está la infraestructura hecha y ahora solo faltan las 2 paradas. Bueno, pues para las 2 paradas ustedes les dicen que se esperen 2 años más. Y encima pedirán que les den las gracias. Ustedes rápidamente encuentran dinero para lo que quieren. Por ejemplo, 70 millones de euros para la Agencia Tributaria Catalana. Pero los 39 millones de euros de estas 2 paradas, oye, les cuesta horrores encontrarlos. Además, señor Puigdemont, cualquiera se fía de ustedes con el calendario. Lo digo porque creo que ustedes tienen un pequeño problema con las fechas y no solo lo decimos nosotros. En general, la línea 9 del metro es un cúmulo de promesas incumplidas, de despropósitos que han multiplicado los plazos y el coste inicial. Y además, que afecta tanto a gobiernos de convergencia, que ustedes llevan gobernando ya desde el 2010, por cierto, como al tripartito de Esquerra, de sus socios, por tanto, de ambos partidos que gobiernan ahora. Ustedes siempre dicen que la culpa es de todo del resto de España. Todo. Si lo hacen ustedes siempre, todo hay que transferir las competencias, porque si lo hacen ustedes, lo hacen siempre bien. Bueno, pues esta es una competencia suya, que no es ningún ejemplo de gestión. Ustedes llevan años mintiendo a los catalanes con promesas incumplidas. Llevan años con excusas y echándole siempre la culpa a los demás. De hecho, le pregunto por la línea 9 y me vuelve a hablar del gobierno de España. Hay cientos de miles de personas ahora mismo en Cataluña que tardan una hora en llegar a sus trabajos, en llegar a la universidad o en llegar a sus casas porque faltan infraestructuras como esta. Y esta sí que debería ser una prioridad. Yo le digo, señor Puigdemont, si usted hace tanta autocrítica que dice... Haga menos cumbres para repetir el 9N, que cada vez va menos gente, por cierto, y haga una cumbre para organizar lo de la línea 9 del metro. Yo se lo propongo. ¿Qué me contesta? Me gustaría que hoy, ya sé que usted no le hace mucha gracia dar explicaciones sobre corrupción y sobre el caso Vidal, etcétera, pero por lo menos hoy explique cuáles son las medidas que va a llevar a cabo su gobierno para impulsar la línea 9 del metro. Muchas gracias. Señora Arrimadas, exhaurit el temps. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyora Arrimadas, la competència la tenim, el finançament no. És un petit detall de res, però que efectivament fa que avui la línia 9 del metro no tingui el calendari que havíem anunciat i que havíem volgut. Per cert, a l'entremig han passat coses molt gruixudes que han obligat a paralitzar inversions del govern de la Generalitat i del govern de l'Estat. Les del govern de la Generalitat s'estan recuperant, les de l'Estat encara no. Fixi's, si algun govern posarà fil a l'agulla a la solució de la línia 9 serà aquest govern. Quan arribi el temps de les solucions, perquè s'estan madurant, esperem tenir-los al nostre costat. I que no facin com han fet amb les esmenes dels pressupostos generals de l'Estat, que no només en van presentar dues, que no arribaven ni a 600.000 euros, sinó que a l'hora de la veritat els han acabat retirant. Hauria estat tot un detall que aquesta preocupació que vostès diuen tenir sobre la mobilitat dels catalans hagués impedit el que avui publiquen els diaris. Adif i Renfe només van executar 1/3 de les inversions pressupostades a Catalunya el 2016. Gran influència de Ciutadans sobre els compromisos de l'Estat en la mobilitat dels catalans. Quan vulgui parlem d'això. Quan vulgui parlem d'això. Perquè, tristament, on hi ha la gran quantitat de... Es posin nerviosos, tranquils, ja,
Me deixen, si us plau, respondre amb tranquil·litat. Per tant, quan vulguin, parlem del que és les inversions fallides que afecten a la mobilitat, aquesta vegada sí, de centenars de milers de persones cada dia. Mirin, la disposició addicional tercera de l'Estatut era clau en el disseny del finançament de la línia 9. Ho saben això vostès? Era clau. I la disposició addicional tercera, per cert, no va ser anul·lada per el Tribunal Constitucional i continua formant part de la llei orgànica de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I s'està incomplint. I quan un govern preveu que tindrà, perquè li diu l'Estat, perquè li diu, creu-te, nosaltres les lleis les complim i posa en llei que hi haurà una disposició addicional tercera en què hi haurà uns recursos per anar a finançament d'inversions a Catalunya, aquest govern, aquí va ser un dels errors, s'ho va creure. I va pressupostar una política d'inversions fiant-ho tot en aquest finançament. Quan aquest finançament no hi és perquè el govern de l'Estat l'incompleix, i això no és una opinió, sinó que és un fet, vostès ara ens retreuen, oh, és que van prometre una cosa que després no podem finançar. Doncs miri, què vol que li digui? Si el finançament pertany a l'Estat espanyol, jo no us puc fer que assenyalar el responsable de que no tingueu el finançament. Gràcies, president. Quinzena pregunta al president de la Generalitat sobre els darrers esdeveniments polítics. Formulada pel senyor Jordi Turull de Junts pel Sí. Ai. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta, molt honorable president. En els darrers dies s'està produint una escalada de declaracions per part de representants institucionals de l'Estat que nosaltres no podem passar per alt. D'una banda, n'hi ha unes de declaracions que no saps si riure o plorar pel nivell que demostren. Frases del tipus, el president Puigdemont vol fer un referèndum en comptes d'escoltar els catalans, o titulars del tipus, l'Estat evitarà la mala imatge mundial de que es vegin urnes a Catalunya. Però al costat d'aquestes n'hi ha d'altres més eloqüents i sobretot més despreciables de declaracions. I són aquelles referides a estar disposats a fer de tot, i tot vol dir tot, diuen, per impedir el referèndum. No aclareixen si tot vol dir tot en democràcia o tot en general com a concepte. Declaracions que també insinuen molt explícitament que, si cal, faran ús de la força. I per justificar si arribés el cas, segons ells, fan un altre tipus de declaracions que volen generar un ambient que ho faciliti. I en aquest sentit, ells acusen i repeteixen, com la cançó de l'Enfadós, ells, que els que volem posar les urnes, els que volem que la gent decideixi, que siguin els ciutadans que decideixin, que nosaltres som uns colpistes. I fan informes dient que a Catalunya es viu un ambient d'una dictadura. Ho diuen ells, que no paren de colpejar o fent servir vocabulari de ciutadans de donar patades a la democràcia, ja sigui per via d'operacions catalunyes, i aquests dies aquí al Parlament doncs, en veiem una bona mostra, ja sigui, com diu, i vostè s'hi ha referit, l'informe del síndic de Greuges, proposant i fent una sèrie de coses que generen una clara regressió democràtica a través de l'afebliment de la separació de poders, a través de la judicialització de la política i la politització de la justícia, de persecució de càrrecs públics, etc. Els que no paren de colpejar la democràcia tenen la gosadia de dir que som colpistes els que volem posar les urnes. És per tot això, president, que nosaltres li volem preguntar si totes aquestes amenaces de l'Estat dissuadeixen d'alguna manera el seu govern de tirar endavant la convocatòria, l'organització i la celebració d'un referèndum sobre la independència de Catalunya. Moltes gràcies, senyor Turull. Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Turull, començaré pel final de la seva intervenció, la seva pregunta, si ens dissuadeix. No, de fet ens anima, perquè veient el panorama, cregui'm, que fins i tot els que no són partidaris de la independència tenen bastantes ganes de poder superar un Estat espanyol que, en paraules de gent que no són independentistes, en aquest Parlament mateix ahir, senyor Kaiser, té una actitud pròpia d'una política criminal contra el sobiranisme. O el que va dir l'exjutge Elpidio Silva, tampoc conegut pel seu independentisme. L'Estat espanyol és un estat de caràcter autoritari. Per afirmar... No es posin nerviosos, tranquils.
per afirmacions menys greus que aquestes, vostès han muntat una comissió d'investigació a l'exjutge Vidal. I haurien de tenir interès, a que quan persones que no pertanyen a l'esfera de l'independentisme fan afirmacions d'aquesta envergadura, a que es neix fins al fons de l'assumpte. Per tant, dissuadir no, animar, ens esperona. I crec que molta gent pensa que aquest és un camí que va començar democràticament i que acabarà democràticament. Per tant, quan l'Estat espanyol, davant d'un camí democràtic que ha d'acabar democràticament, diu que està disposat a tot i comences a repassar la tradició en la política espanyola, és quan et comences a inquietar. Perquè crec que seria hora que el govern espanyol i els socis que li donen suport en aquesta estratègia ens expliquessin, crec que ens ho mereixem, què vol dir estar disposat a tot. Perquè tot és tot. Està disposat el govern espanyol a utilitzar la força contra Catalunya? Crec que ja n'hi ha prou de jugar amb aquesta ambigüitat. Ja n'hi ha prou de flirtejar en els confins de les costures del sistema democràtic. De flirtejar amb el... Jo els demano, sisplau, una mica de respecte. Jo els he escoltat atentament, sisplau, silenci, tot el que vostès tenen a dir. Però aquestes expressions, insisteixo, descriuen molt bé quin és el seu capteniment democràtic. Vostès no els agrada escoltar el que opinen els altres. M'és igual, perquè nosaltres opinarem igualment. Nosaltres votarem i decidirem. I aquell dia, si vol, poden continuar rient. Però qui s'ho passarà bé i qui riurà de felicitat i d'esperança serà el poble de Catalunya, que haurà pogut finalment decidir el seu futur lliurement i pacíficament. Per tant, ni dissuadir, ni replantejar, ni rectificar, ni recular. Animar. I invito a tothom que se senti demòcrata, encara que no vulgui la independència de Catalunya, a distingir entre el camp de la democràcia i el camp de la no democràcia.